Aquest cotxe tan cridaner que veig recorrerà 3.000 quilòmetres pels camins més salvatges del Marroc. Xavi Gibert i Javi Bonet són dos amics que demà comencen el Panda Raid, 7 dies de ral·li que suposen tota una aventura per a un pilot amateur. Pues anem a això, a passar-ho bé i a tenir una experiència perquè ens agrada el món del motor, perquè volem passar-ho bé, perquè econòmicament és factible i anem a disfrutar. A la prova hi ha inscrits més de 350 vehicles. Serà una competició a l'antiga. Els cotxes no disposen de GPS i s'han de fer servir la brúixola i el mapa. No durem ningú tipus de GPS, sinó que et donen un roadbook, un llibre de ruta, que tu vas llegint els perills que hi ha, les direccions que has de prendre i tot això, i pensant que la clau està en llegir-lo bé i pilotar bé també. Gibert i Bonet duen ben preparat el seu Panda. Aquest cotxe està reformat completament, és un 39 cavalls, se li va desmuntar tot el motor, se va muntar el ciment blocs, cilindros, porta unes rodes de tacos perquè tingui més aguant, la suspensió també està corregida amb uns centímetres més a la part del darrere. Un vehicle petit i no gaire ràpid, però molt resistent. Els darrers mesos han entrenat molt amb ell i fins i tot han decidit batejar-lo. Xico, com li havíem dit que es diria? Lechuguino. Lechuguino. Avui parteixen cap a Motril, Granada. Des d'allà creuaran el nord d'Àfrica i enllaçaran Nador i Marràqueix, la meta final, en una setmana. Serà el moment de posar en pràctica el que han entrenat a Eivissa. Cada nit dormiran a un campament de tenda sota les estrelles del desert. Una experiència per recordar tota la vida. Sí, per la convivència, la veritat és que som amics de tota la vida i pues esperem continuar sent amics quan tornem. Ja veurem, no? Perquè... Ja veurem tantes hores. Ja veurem. Sí, segurament que ho passarem bé i a més pensem fins guanyar, vull dir que ho tenim claríssim.